Ara, com cada dilluns, que hi ha secció del Nou Món Digital amb el Carles Mateo, el Catalana Irlanda. Benvingut, moltíssimes gràcies per compartir novament un dilluns. Molt de gust de veure's un altre cop. A veure la samarreta, sisplau, comencem. Avui he triat, com som a l'estiu, una cosa ben fresca i és una samarreta dedicada als catarres. Oh, m'encanta! M'agrada molt el color, a més. Sí. Van venir a Irlanda i vaig anar al seu concert i me la van signar. Uau! I va ser... Quina Sí, va ser molt cançó és divertit. la teva preferida dels catarres? Ostres, ara m'agafes, perquè n'hi ha diverses que m'agraden, però estic... Tinc la ment a un altre lloc. Tinc la ment al programa i... Ara mateix no penso, jo sempre puc pensar una cançó dels catarres. Jo, si ara, del nou disc, va, farem un apunt. Del nou disc jo em quedaria amb El sostre fet d'estrelles o T'ho diu. T'ho diu perquè jo ho diu tothom del món, per tant, aquella cançó em defineix. Però... I no els hi deixes el carregador del mòbil. Exacte. Així sóc jo. Doncs, però va, deixem els comencem, catarres. sí, perquè justament aquesta setmana compartim un programa més curt i hem de començar. Per on vam a començar avui, Carles? Sí, avui comencem per seguretat, que és el que es va quedar la setmana passada, i perquè fa molta falta. Ja comentava una mica la Mercè Porqueres i hi ha molts temes d'estafes que estan avui en dia succeint, així que anem a donar una mica de llum, a veure com ens podem protegir, no? I com ho podem bàsicament, fer tot això? Sí. Bàsicament, el que intenten la majoria dels delinqüents és aconseguir dades i amb aquestes dades després poder aconseguir robar-nos diners. Però una part principal és aconseguir dades. Per això hi ha diverses maneres i una de les més utilitzades és enviar-nos un SMS o un email fent-se passar per el nostre banc o per correus, dient-nos que tenim un paquet que hem de rebre i que hem de pagar uns customs, uns pagaments a la frontera. Això ens passa molt a Irlanda, amb el tema de que a Anglaterra, a Amazon, com ja no són a Europa, ens cobren coses del custom. I t'ha passat alguna vegada tu això, de que has rebut algun missatge? Sí, a mi m'ha passat i de fet vaig capturar que he posat al blog una captura de pantalla real que me'n van enviar a mi i llavors en aquest missatge es fan passar per An Post, que és el servei de correus d'Irlanda, i em diu que la meva parcel·la, el meu paquet, té un euro amb 90 de fees que haig de pagar, si no, no el rebré. I em donen una URL que, si ens hi fixem bé, no és la d'An Post. Però si no ens hi fixem, cola. Us la llegiré perquè veieu la malícia, i és que és anpost.ai, vull dir IE en català, anpost.ie, que és el domini d'Irlanda, però llavors no té una barra, sinó que té un guió. Clar, però justament, Carles, aquesta informació no... En primer lloc, la gent normal no va veure i prestar moltíssima atenció a l'enllaç. I en segon lloc, per sort tenim a tu, que tu saps d'aquesta informació i la comparteixes, però normalment no és informació habitual que hem aprengut a l'escola. Sí, no. Lamentablement és una pena, perquè s'hauria d'ensenyar. S'hauria de fer classes de tecnologia digital a l'escola. És molt bona idea per evitar aquestes coses. Bàsicament, quan rebem un missatge, desconfiem sempre. No cliquem un enllaç quan ens envien un SMS. El teu banc mai et demanarà que els hi donis dades. El servei de salut mai et demanarà... Perquè hi ha estafes també dient que ara faran una altra onada de vacunació i que llavors els hi donis dades. No. El servei de salut té totes les teves dades, no t'ha de demanar cap dada. I el teu banc té totes les teves dades, no t'ha de demanar cap dada. Si alguna persona té un dubte en algun moment, pot anar a l'oficina directament o pot contactar amb el Servei Català de Salut, però directament amb el servei principal. No cap número que us donin o cap adreça que us donin o si us diuen que us baixeu un programa, mai heu de fer això. I si continuem justament amb les estafes, per mail no és l'única. No, mail, SMS és el més utilitzat. A vegades també truquen. No és tan habitual que us truquin perquè cal
cal fer servir el que es diu enginyeria social, la majoria dels delinqüents són d'un altre país. Per exemple, hi ha molts que ataquen des de Rússia o ataquen des de Xina. És molt difícil perseguir-los, és molt difícil que els puguin detenir. Si tu poses una denúncia aquí, que puguin detenir allà. I aquests no et trucaran per telèfon, primera perquè costa diners i segona perquè veuràs que el seu accent no és el local. No són capaços de parlar en català o en castellà. Llavors, en principi desconfieu de tots els missatges i no són les persones només les que estem en perill. Ara mateix han robat, a VilaWeb hi havia una notícia que han robat 8 milions d'euros a entitats públiques catalanes, com ajuntaments, consells comarcals i hospitals. En el Servei Català de Salut li han robat $500.000 d'euros, a l'Ajuntament de Viladecans $500.000 més, a l'Hospital de Sant Pau, al Consell Comarcal del Baix Ebre. I bàsicament el que fan és enginyeria social, que es diu, que és enganyar i fer-se passar per un altre, enviar emails falsos. De vegades et diuen que t'instal·lis aquest programa o que et baixis aquest PDF, que no és un PDF i és un virus, ja us agafen control. Però s'ha de vigilar molt. S'ha de vigilar molt perquè si estafen els governs, que hem de fer nosaltres, vigilar moltíssim. No, iba a preguntar de quin té la responsabilitat, no, d'això, perquè jo vaig oferir les meves dades a la Generalitat, al govern. Home, a quina persona tinc que demanar-li jo? Responsabilitats. Claro. Bé, si estiguéssim a un país com els Estats Units, els hi cauria el pèl a la Generalitat i a tothom, però com som en un país que és Catalunya, que està dominat per les lleis espanyoles, és can pixa. Llavors, aquí no li pots demanar responsabilitats a ningú perquè ningú pren cap responsabilitat. El que fas és perdre els teus diners i el temps. Llavors, jo personalment no confio massa en les institucions catalanes i espanyoles per demanar drets legals com manca de responsabilitat, no? Ningú pren responsabilitat dels seus actes. Llavors, ja poden fer mal fet que no reben un càstig en condicions, no? Si voleu, Mariel i Carles, deixem aquí el tema sobre la seguretat i sobre els hackers en aquest sentit. Canviem de tema, Carles. De què ens vols parlar més? Sí, només un apunt. En aquest sentit, Mariel, per exemple, a Iberdrola li van robar 1,3 milions de dades personals de persones, DNIs, adreces, totes les dades personals de clients, 1,3 milions. Jo sí que crec que aquestes empreses haurien de respondre davant de la justícia i pagar una multa i indemnitzar les persones afectades, també. Amb això estic completament d'acord. Sí. Veurem a veure si això s'acaba portant a terme, perquè no sé com avançarà això, però bueno. Llavors, us vull parlar d'uns gadgets, del que diem nerd culture, que són molt, molt macos. Si us agrada Lego ha tret una sèrie de 2.807 peces amb el Bowser, que és el monstre, el dolent, diguem, del joc Mario Bros. És una mena de drac tortuga que tira boles de foc. Doncs aquest ninot de Lego, un cop li has muntat les 2.807 peces, és capaç de tirar per la boca fins i tot boles. Mare meva, el Lego! Uau, quina evolució fa el Lego, eh? Amb aquesta bona notícia, una més i tanquem perquè ja l'hem dit. Aquesta setmana és curta i hem d'aprofitar tot el temps. Quina va ser l'última recomanació que fas, Carles? Bé, doncs us passaré un truc per la gent que no ho conegui perquè és molt útil, ja que estem a l'estiu i som a l'estiu i parlem amb gent d'altres països sovint, doncs us vull parlar d'un servei que es diu translate.google.cat, que és un traductor gratuït que us permet traduir del català a l'anglès, del català a l'alemany, del català al rus, a l'inrevés. De fet, permet traduir en molts idiomes entre ells. No només això, sinó que a més és capaç de pronunciar la frase o les frases o la paraula que heu posat en ambdós idiomes i us dona també adjectius. Llavors és translate.google.cat o .com, el que vulgueu, i llavors permet de traduir a molts idiomes, des del català i al català, també. Jo vull dir una cosa, i és que escoltar el Google Translator com parla català, la veu robòtica que ho fa
molt malament. Ho vull reclamar-ho. S'escolta molt malament. Tots els altres idiomes s'escolten veus molt maques. I la del català és una basura. Ens ha de posar nosaltres la nostra. Mira, la Mariel que faci de traductora del català, per exemple, que ho fa millor que aquell home. Em sembla bé. Practicaré una mica. Carles, moltíssimes gràcies per compartir tota la informació amb nosaltres. Recordeu que a blog.carlesmateo.com trobaran moltíssima informació que el Carles comparte. Té moltíssimos llibres per programació per dummies, que és el que més m'agrada a mi, la veritat. I, Carles, ens trobarem el dilluns que ve. Moltíssimes gràcies, com sempre, per compartir aquest tema amb nosaltres. Vosaltres, que ho passeu molt bé. Carles Mateo, des d'Irlanda, amb la secció Nou Món Digital. Ara a l'estiu el programa és tan curt que he volgut fer una mica de repàs al que no ens ha donat temps a veure. Bé, la cançó dels Catarres que m'ha agradat és Fins que arribi l'alba. I bé, avui la idea era parlar una mica de seguretat, sobre aquests missatges que ens arriben als SMS, que ens arriben a l'email, intentant aconseguir dades, intentant fer-se passar pel nostre banc. No els hem de fer cas en aquests missatges, com hem comentat. Si teniu qualsevol mena de problema, contacteu a la policia, poseu una denúncia. No permeteu que us molestin de cap de les maneres. I la policia catalana tenen bona premsa, bona fama de ser competents en tecnologia digital. Bé, a mi m'interessa el que passa a Catalunya, més que el que passa a l'estat espanyol. Per això m'agrada VilaWeb, perquè la visió que té és dels països catalans. Llavors ens dona informació molt interessant, com la que he comentat abans dels robatoris que hi ha hagut a Servei Català de Trànsit, al Consell Comarcal del Baix Ebre, que han sigut més aviat estafes, més que hackejos, perquè s'han fet passar per proveïdors, etc. L'article està molt ben explicat. Bé, i aquí mostrava una estafa que abans n'he parlat, un intent d'estafa que he rebut al meu mòbil. No l'he rebut jo per ser jo, no saben qui sóc. Envien massivament a tots els números de, per exemple, un provador. Agafen un provador, Vodafone, per exemple, i envien a 10 milions de números d'aquest provador. Llavors, doncs bé, si un 2% de persones hi cauen i paguen, en aquest cas demanen un 90%, el que passa és que el tema de demanar un import petit és que animar la gent a que ho pagui, i en el moment en què poses la tarja, doncs probablement es queden la tarja i intenten robar-te tots els diners que puguin del compte. És a dir, que no és poca cosa. Però si us fixeu en aquesta URL, diu unpost.ai, que seria el domini d'Irlanda, però seria un domini si és això i després va una barra i una URL. Però en aquest cas no hi ha una barra. Llavors, si ens fixem bé, els dominis s'han de llegir des de la dreta a l'esquerra, no des de l'esquerra a la dreta. Llavors, si ens fixem bé, aquest domini realment és ie-postage-pay-fi.com. I unpost és igual que posin unpost, que posin 3 W, que el que sigui, no? El domini realment és ie-postage-pay-fi.com. Jo he fet una cerca d'aquest domini i això no és de correus. I a més, és un domini que l'han comprat al juny d'enguany i està registrat a un email de Gmail. Vull dir que és una estafa. Sí, us podeu veure aquest article on hi ha més a VilaWeb, hi ha més notícies sobre estafadors amb SMS. Es fan passar perquè tenen un paquet de DHL per tu. Normalment no tenen les teves dades. Llavors no diuen benvolgut senyor Mateo, per exemple. No, ells envien DHL, paquet per tu, paga tant. I qui cola, cola. Bé, això està ben explicat si us ho voleu llegir, és interessant. Faré una mica més gran la lletra. Molt bé, això és un altre email que vaig rebre
on em diuen que són de Citibank, de Nova York, i per algun motiu meravellós tenen un pagament per mi de 14 milions i mig de dòlars. Però per fer-me'l li haig de passar el nom complet, la meva adreça completa, telèfon, número de fax, la meva edat i professió, una còpia del meu DNI, el meu número de compte... Bé, el que volen amb això són dades, a veure si poden impersonar-me i d'alguna manera robar-me. I a més, curiosament, no? Des del Citibank i m'escriuen des d'una adreça Gmail. Fantàstic, tot molt, molt segur. Bé, també volia comentar una notícia que feia temps que portava endarrerida, i és que han hackejat una base de dades de la policia de Xina i els han robat 1.000 milions, el que en anglès diem 1 bilió, 1.000 milions de dades personals. I això inclou nom, adreça, document d'identitat. I són uns pirates com bastant humils o bastant cutres, diria, perquè només han demanat 10 bitcoins, que al moment que vaig capturar aquesta notícia són 198.000 dòlars. Vull dir que per 1.000 milions de persones, de dades personals, trobo que són ben barats pel que demanen normalment els pirates. Bé, i comentant també que a finals de març es va saber que a Iberdrola li van robar les dades personals de 1,3 milions de persones, incloents DNIs, noms, adreces. Em preguntava la Mariel si no hi hauria d'haver un càstig per aquestes empreses. I tant, hi hauria d'haver un càstig per no protegir les dades correctament. I s'hauria d'indemnitzar els clients pels possibles problemes que els hi causin als pirates, perquè coses bones no fan amb les dades personals. Intenten fer estafes. Molt bé. Una notícia que m'ha sorprès també, mira, clicaré aquesta de VilaWeb a Iberdrola. Una notícia que m'ha sorprès, aquí ho explica, és com que Amazon, que comercialitza unes càmeres, uns porters automàtics i càmeres, i dispositius com l'Alexa, etc. Doncs hi ha maneres que la policia pot demanar, la policia als Estats Units pot demanar la informació d'aquestes càmeres, el so que està enregistrat dins de casa, les gravacions, sense demanar permís a l'usuari. No esmenten res d'un jutge, parlen de la policia. És a dir, imagineu això a Espanya, o a Catalunya, amb la policia espanyola, que poguessin demanar les gravacions de les càmeres de tothom que volguessin sense demanar permís a l'usuari, no? Seria un festival que Pegasus es quedaria curt, Pegasus seria una innocentada comparada amb el que... I bé, aquí expliquen els mecanismes. Realment esgarrifós. Si us fixeu, és aquesta notícia. Hi havia una foto aquí d'un porter d'aquest estil perquè veieu, no? Poden saber tothom que entra, el que diuen, bé. I sobre els gadgets, bé, aquest era el Lego que he comentat abans, del Bowser, molt xulo, i tira boles per la boca. Continua. Ostres, val. És molt xulo. És molt xulo. Veieu la bola? Sí, això per tots els fans de Nintendo. Molt bé. I un altre producte de Lego que és inspirat en The Office. Fantàstic. És la pel·lícula aquesta sobre l'oficina on tenien cubicles i la impressora no funcionava. Mítica, molt, molt bona. I aquí també tenim... també tenim aquest article de The Verge molt xulo, amb moltes fotos xules. Que fem enfadats. Sí, és una pel·li molt mítica, que tots els que hem treballat a Haití sabem que hi ha empreses d'aquest estil. I després m'ha agradat molt que Hasbro, ara a partir de setembre, comercialitza les figurites dels seus jocs que els hi pots posar la teva cara en 3D. I pots posar-les en Power Rangers, G.I. Joes, Ghostbusters, Black Panther o Spider-Man.
I el vídeo aquí és realment xulo. Van explicant, i expliquen el procés, de com ho han fet i com els hi pots enviar la teva foto i com fabriquen la figura amb la teva cara. Molt, molt espectacular. Impressionant. La veritat és que és molt, molt xulo. La sèrie de Resident Evil, molt xula, diferent dels videojocs i les pel·lícules de fins ara, però us la recomano molt. I a finals d'enguany està previst que surti Return to Monkey Island, i bé, pels nostàlgics, pels que portem anys amb la informàtica i que l'hem jugat, doncs és un tema molt graciós, no? La web, a més, és molt, molt xula, i té diàlegs i pots escollir com el joc. I és graciós perquè explica coses com que està tancat per crims relacionats amb NFT. La veritat és que és molt graciós. Què són crims relacionats amb màrqueting? Ah, no, això no. Ítems de valor aparent. Quina mena d'ítems? No, res, no venia res. Nothing fungible. Els NFT són non-fungible items. Són molt, molt graciós. Bé, ja us ho mirareu, si us fa gràcia. També una notícia molt xula és que els Sims 4 ara permetran escollir opcions sexuals diferents del típic el male-female i suportant tot el tema de LGTB, queer i IA, que alguns de les sigles se m'escapen, però suportant tot mena de preferències, com les persones. Llavors, ho havia seleccionat aquests trucs, i és que amb l'anglès no tingueu pas por, llanceu-vos. Jo tinc companys aquí a Irlanda que porten 10 anys vivint, de diferents països, i tenen un accent terrible. Segueixen tenint el seu accent i això no atura ningú. Ens entenem tots. Els entenen, els entenc. Al final, l'anglès és una mica com el català. Una persona de Girona i una persona de Lleida s'entenen perfectament i també t'entens amb una persona de l'Alguer o amb una persona de Xàtiva i una persona de Menorca. Llavors, a l'anglès, als Estats Units tenen molts accents també, a Anglaterra tenen un altre accent, a Irlanda tenim un altre accent, que és parlem l'Hiberno English, i que té algunes construccions que s'assemblen més al català, amb la qual és fàcil de parlar per nosaltres. Vull dir que si voleu aprendre anglès no us atureu simplement perquè penseu que ho feu malament, perquè penseu que qualsevol persona que parli anglès que es posi a practicar català li costarà també, i això es valorarà molt, l'intent. I després recomano aquesta eina, que és el translate.google.cat o translate.google.cat, que pot explicar coses molt bé, que ens tradueix tot el que vulguem, no? Per exemple, jo puc traduir de l'anglès al català o del català a l'anglès i puc dir, doncs m'ho invento, aquest estiu fa una calor terrible. Vaig intentar enregistrar el so. Aquest estiu fa una calor terrible. A mi no em sembla tan dolent el català que té, la veritat. Podria ser millor, però no el trobo tan robot com alguna gent em diu, no? Aquest estiu fa una calor terrible. I la traducció en anglès és prou bona. No us fieu cegament, perquè de vegades tradueix malament, però sol ajudar força. This summer is terribly hot. I també et permet traduir jocs web sencers. Si, per exemple, dius, bé, és que jo vull traduir... per exemple, la CNN.com. No sé si haig de posar HTTPS, però ara ho veurem. Ha volgut obrir un pop-up? Sí, anem a deixar-li que obri el pop-up. Sí.
Se suposa que està carregant. Ho hauria. No sé si és perquè és un diari, potser no li agrada. No sé per què aquesta no falla. Podem provar una altra. Quina seria bbc.co.uk. De vegades els diaris restringeixen molt, no? Bé, veieu que Google ens ha traduït automàticament de l'anglès al català. Interrupció del vol a Luton a causa de les altes temperatures. Benvinguts a la BBC. Boris Johnson defensa el govern abans de la votació de confiança. Cada cop es van fent millors. Advertències d'apocalipsi de calor a algunes parts de França. Cada cop es van fent millors aquests traductors i la veritat és que... A veure si ho tradueix. Ens ha portat directament a l'enllaç. En aquest cas s'ha perdut, però si copiem aquesta URL, jo la copio ara i me'n torno al senyor Google i la poso aquí. Paste. Veieu que ens tradueix la pàgina sencera. Llavors bé, les persones que tingueu problemes amb l'anglès, amb el francès, o el xinès, o l'alemany, vull dir, hi ha moltíssimes... o el grec, hi ha molts idiomes que suporta Google, amb els quals podeu traduir automàticament pàgines web d'allà. Algunes traduccions no seran perfectes, però molts cops són molt encertades, o us donen una idea, si més no, del que està passant. Bé, llavors, sobre els preus, si us teniu pensat comprar-vos un ordinador, Intel té pensat de pujar el preu d'alguns processadors fins a un 20% enguany. Això és degut a la inflació, segons diuen, i bé, si teniu pensat comprar-vos un ordinador, doncs d'aquí pocs seran 20% més cars els processadors. Les targetes gràfiques han baixat de preu, el qual és bo, però si els processadors pugen, malament. També Netflix farà un partnership amb Microsoft per les subscripcions amb anuncis, que seran més barates. I també volia comentar que Europa ha legislat que el 2024 els cotxes hauran de tenir limitadors de velocitat. I això per mi és molt preocupant. Aquí els limitadors de velocitat estan basats en GPS i en càmeres, llavors la càmera detecta el màxim de velocitat i no et deixa que el cotxe vagi més ràpid. Clar, jo trobo que això és un perill bastant important perquè els delinqüents que no tinguin el cotxe limitat i que vulguin segrestar, per exemple, o que vulguin robar, clar, el cotxe que tingui el limitador no es podrà escapar per velocitat. Llavors això a mi no m'agrada que et prenguin la llibertat amb coses que la teva seguretat està en risc. Com per exemple l'altre dia amb aquesta companyia de taxis que està en proves dels Estats Units, que la tenen proves a San Francisco a partir d'una hora de tarda només i a certs carrers només, però resulta que es van quedar aturats tota la seva flota, per un problema, no van dir quin problema era, però un problema informàtic o un problema de plataforma o algú havia ficat la pota amb alguna cosa, però tots els cotxes elèctrics automàtics que condueixen sense conductor, aquests taxis, robotaxis, que li diem, es van quedar aturats tots. Llavors, doncs, imagineu que algú es queda tancat a dintre. O imagineu que algú va amb un robotaxi d'aquests i algú que el vol segrestar simplement posa una bicicleta davant i el robotaxi pel seu programa no pot circular perquè està programat perquè si hi ha un objecte davant no avança. Clar, això és un risc per la seguretat. I aquests temes s'haurien de tenir en compte. Bé, m'ha agradat molt el sistema d'entrega de paquets de drons d'Amazon, que amb el Amazon Air Prime l'entrega són uns 30 minuts. I això ho faran a Texas. Ho començaran ja a fer a Texas, amb proves, i la veritat és que us recomano que mireu el vídeo, és un vídeo d'1 minut 20, i 30 minuts delivery. I realment està ben fet. Bé, us l'estic posant ja.
A més, ja veureu, perquè, clar, a Barcelona, per exemple, tots són pisos, però a Irlanda, la majoria, excepte el centre, excepte el city centre, la majoria de gent viu en cases. Als Estats Units també la gent viu en cases. A Irlanda, per exemple, el govern considera que no és normal, no és bo per les persones viure tancat en un apartament, que necessiten jardí, necessiten veure el sol, necessiten espai. Llavors, fins i tot es limita molt el tema de llicències d'apartaments. Tots són cases amb jardí darrere i jardí davant. I això fa també que durant el Covid la gent no s'hagi tornat boja, perquè els nens podien jugar al darrere, els veïns podien estar al davant i quan passava algun veí se saludaven, com a mínim, i parlaven des de lluny. Bé, la veritat és que està xulo. Està xulo i això ho començaran a provar ja en beta a Texas. Bé, també us volia parlar de la nova variant del Covid, que s'està esparcint molt ràpid, i a la Xina doncs, tenen molta por a Xangai que els hi tanquin la ciutat. I aquesta variant no és tan terrible com les primeres, però es diu BA.5 i es transmet moltíssim. El que es transmet moltíssim sembla ser que si s'està vacunat doncs no has d'anar a l'hospital perquè no és tan fort. Estan vacunat. Però bé, s'expandeix moltíssim i sembla ser que s'ha expandit molt a Xangai, als Estats Units, a Anglaterra, així que suposo que serà el que passarà. I també us volia parlar de criptocurrencies que estan patant, com ara el Celsius, que era una estafa, sembla ser que ha sigut una estafa, i hi ha hagut molts d'aquests criptocurrencies que deien que eren segurs, que quan tu compraves, una part dels diners s'anaven a un número de compte que no els tocaven, i ha passat que saquejaven, bàsicament, sí que els tocaven, no era el que deien. Llavors, hi ha hagut moltes criptocurrencies d'aquestes que han patat. Europa està treballant per fer lleis en dificultar les criptoestafes, però també per reduir l'impacte medioambiental, perquè les criptomonedes es basen en unes fórmules matemàtiques que permeten identificar una seqüència única, i qui identifica aquesta seqüència n'és el propietari, queda registrat com que n'és el propietari, i llavors després hi ha una part que són la gent que compra criptomonedes per inversió. Llavors, clar, hi ha una gent que mina, es diu minar, és molt famosa l'expressió de minar bitcoins, per exemple, que era tenir ordinadors i targetes gràfiques que funcionaven molt bé per fer aquesta tasca, buscant aquests números matemàtics. Llavors, si tenies molts ordinadors i aconseguies molts números, clar, després els inversors estaven pagant car, doncs podies guanyar molts diners. Però què passa? Això té un impacte, necessita molta energia i, per tant, també contamina, perquè per fer energia molts països el que fan és cremar benzina o cremar altres productes o tenir centrals nuclears. Llavors, a Europa ara vol començar a regular tot això. I als Estats Units vol regular també els criptominers, això es diuen criptominers, pel tema d'impacte energètic i ecològic. Passarem ràpid. Això us podeu mirar vosaltres les URLs si us interessa. Molt bé. I aquest senyor està molt, molt bé. Sembla que es diu CoffeeZilla i fa vídeos sobre estafes, desemmascara estafadors de tota mena, no? Aquí us he posat sobre criptocurrencies que eren una estafa. I el tio els desemmascara a tota mena d'estafadors, és molt bo. També volia comentar que una filtració permet descobrir molts emails d'Uber i es veu que el cofundador i director estava estimulant la violència per fer créixer la simpatia de la gent amb la companyia i el suport social. I explica molt bé quan hi havia vagues de taxistes que aquest home encoratjava a que els conductors d'Uber tinguessin enfrontaments amb els taxistes violents, de manera que la gent, la premsa, quan veiés els cotxes d'Uber destrossats, per exemple, quedessin amb simpatia cap a Uber, no? Doncs molt malament, aquest home ha fet coses molt mal fetes. Uber s'està cobrint de glòria. A més, també, ara no tinc aquí l'adreça. Crec que no tinc l'adreça. Ara ho revisaré quan acabi, però... deixeu-me mirar ara.
un altre truc que podeu fer, com jo faig, Ctrl F per Find, almenys, si més no, jo que ho tinc en anglès. Potser si ho teniu en català seria Ctrl V de buscar, perquè Ctrl C és per copiar, no seria cercar. Doncs si jo busco Uber, em sortiran tots els indrets on hi ha Uber. Diu que hi ha tres... I a veure... no, és Kubernetes. Ok, doncs bé, vaig a tornar allà i tanco això. Bé, doncs deia que hi ha hagut... que hi ha hagut, com em sembla que eren 3.500 temes d'atacs sexuals per part de conductors d'Uber a clientes. Terrible, molt terrible. I aquesta notícia em va esgarrifar, ja us la vaig comentar l'altre dia, i us vaig parlar de que havien avortat fent servir les pulseres, dient que, fent veure que tenien Covid, diguem, falsos positius, havien alterat el govern xinès i els bancs havien alterat perquè les persones aquí, aquests bancs, els hi havien fet un corralito, se'ls hi havien quedat els diners, no poguessin manifestar-se i els detenien i tal, vull dir que quan pujaven al metro els hi sortia vermell com si tinguessin Covid o haguessin estat exposats i llavors els enviaven cap a casa. Doncs van aconseguir fer una manifestació i resulta que la policia i guàrdia privada, seguretat privada, van pagar en els manifestants de mala manera. Bé, terrible, terrible. Llavors ja deixarem aquí ja pels següents programes i espero que gaudiu molt l'estiu i que no esteu passant massa calor. Que tingueu bon dia.